parlem de la nació, però des d'un altre punt de vista, aquesta nació que desfila per una catifa vermella. Què tal, Juana, com estàs? Què tal? Encantada. Igualment, de gust de tenir amb nosaltres a la Juana aquesta nit. Poeta, escriptora, actriu, dramaturga, directora d'escena, bioartista, escolta, una afanyada. Tres anys després de guanyar el Premi Amadeu Oller de Poesia amb Bijuteria, la Juana Dolores, nascuda al Prat de Llobregat l'any 92, ens presenta el seu nou llibre, Rèquiem català i si una nació, desfilant per una catifa vermella, com dèiem, editat per Edicions Poncianes. És un artefacte polític i artístic que recull textos poètics d'un rèquiem musicat pel compositor Marc Migó i dos textos literaris que situen la gestació de l'obra. Què tal? Després d'ahir, pues, què vols que et digui, la veritat o la mentida? No, vull que sempre em diguis la veritat. No ho sé. Estranya d'estar a la televisió pública que valida Junts i que valida Trias, la veritat. Què vols dir que valida? Home, no sé, jo crec que després d'escoltar la Yolanda Bataller defensar el senyor Trias dient que les cloaques de l'Estat l'havien apartat com si les cloaques no existissin a Catalunya, em sembla que molt estrany estar aquí, la veritat. Bueno, no t'estranyis, aquí és una tertúlia. Sí, aviam quan em convideu a parlar de política a mi o a qualsevol dels meus amics que estan a l'atur, però que són brillants i que parlen de política no des de la desafecció i des de l'anàlisi, com si la política fos simplement un cúmul de dades, sinó prenent partit i prenent la ideologia. Hi ha molts que prenen partit i... Sí. Però llavors generen reaccions com la teva. No, hi ha gent de tota manera. Doncs aviam quan inconvideu a un marxista i pugui fer una anàlisi real per la resta de... i per tots els catalans i catalanes d'aquest país, no només pels que voten a Junts. No, perquè hi ha gent de tots els colors i gent que voten altres partits i el programa fa 8 temporades que existeix. No parlo només del programa. El programa, mira, veu canviar la data, sembla que ho veu fer a propòsit. El què? De canviar la data i fer-me l'entrevista després de les eleccions. No, òbviament no parlo del teu programa. Tu saps la de vegades que jo havia somiat d'estar aquí asseguda que tu m'entrevistessis? No. Molt de temps, però és que òbviament em sembla terrorífic en un programa on s'entrevista escriptors s'acceptin comentaris d'aquest tipus i que es parli molt de l'avançament feixista, que no només és feixista, també és capitalista, protagonitzat per Vox, que avui sí, nos llevamos las manos a la cabeza, però en canvi que Trias hagi guanyat a Barcelona no és... Però, bueno, d'igual que ojalà caiga un meteorito a la llibreria Ona i ho rebenti tot. No, bueno, no. Però si el teu llibre està a la llibreria Ona. Bueno, m'és igual. Un meteorito i ho rebenta tot. A mi m'és igual ara mateix el meu llibre, m'és igual la literatura, m'és igual tot. L'únic que vull és que les classes treballadores d'aquest país s'organitzin i pete todo de una vez. Com va anar el Prat? Va anar bé, no? Però és que el Prat sempre va bé. Per això he sortit jo. Veus? T'ho he sortit del Prat? Perquè fa molts anys que... Portem una dictadura quasi comunista, Prat de Llobregat. Lo bueno y con lo malo. Aquest dimecres la Juana serà a Vic, al Casino de Vic, presentant el seu llibre, que diu, Poncianes diuen que el llibre ja no deixarà indiferent cap català. Bueno, això no sé si ho diu Poncianes, però... El dius tu. No sé si deixa indiferent a cap català, la veritat, com estic patint ostracisme i no hi ha hagut cap mena de crítica ni de ressenya per tots aquells escriptors i pseudocrítics catalans que van fer una crítica sobre el meu primer llibre, Bijuteria, simplement perquè estava acompanyat d'una polèmica que no era una entrevista, sinó les meves idees, la ideologia i el descobriment de la meva persona, i que van intentar instrumentalitzar-me políticament com a xarnega integrada, doncs no sé la veritat quin és l'impacte del llibre. No tinc ni idea. Però ha començat a circular, no? O sigui que les coses van molt lentes. Sí, suposo que sí. Ara estem treballant en la segona edició. Veus? Però bueno, avui ha sortit unes dades que la comprensió lectora dels nostres nens i nenes és baixíssim. Si fessin la prova als adults, jo crec que encara suspendrien més. Vull dir que la veritat és que no sé quina recepció està tenint el llibre. Segur que és bona, dona, segur que és bona. Dius que tens moltes ganes de ser aquí en aquesta cadira i vas anar abans a la Zona Franca. Em van convidar abans al Zona Franca, em podries haver convidat amb Bijuteria. Però si quan va sortir Bijuteria, dic, mira, que vingui la Juana Dolores, i ets a tot arreu com la sopa.
Ja, però et programes de merda, si aquest és l'únic programa més o menys decent on es pot parlar de literatura. Molt bé. Desgraciadament, jo he de posar per sobre i per davant la meva postura com a militant i no com a escriptora, perquè és que si no nadie lo hace en este país, però bueno, me sacrifico. Sacrifica't. Escolta, vas escriure el Rèquiem després de rebre la proposta de Marc Migó, no? No sé si et ve de lluny ja aquest interès per la mística, per la iconografia religiosa. Sí, sóc una creient no conscient, com deia Pasolini. I per tant... Em van fer la proposta. Em van fer la proposta, em van encarregar el Rèquiem català i jo no volia apartar aquesta vessant religiosa del que és un Rèquiem, no? Que al final no deixa de ser una missa de difunts, en comptes de fer un Rèquiem de memòria històrica, etcètera, etcètera, que... De veritat és que no sé quina memòria històrica podria fer ara mateix a Catalunya. Vaig decidir fer un Rèquiem catalanista, que no independentista. I des d'una perspectiva nacional popular, seguint a Gramsci, a Antonio Gramsci... Clar, hi ha unes jornades, no, de Gramsci? Sí, que les munta la fundació de la CUP. Alguna cosa que fa bé la CUP. No han de ser uns hippies i fer gestalt i coses d'aquestes. Fer jornades sobre Gramsci, no? Pues sí, la veritat, són molt necessàries. Escolta'm, dius que has escrit el Rèquiem on invoques la nació catalana i al mateix temps la interpretes, no? Sí, sóc actriu i al final doncs interpreto la nació catalana, les diferents fotos que em va fer el Romanignan amb vestuari de la Rosa Tarrats. I per una altra banda també hi ha una personificació de la nació en una figura femenina que es podria relacionar amb el meu jo poètic, si és que això existeix. Pintada amb les quatre barres i... Sí, són les que menys m'agraden, són massa òbvies. Però bé, quan treballes amb gent també has de saber coses. Tenim les imatges, tenim algunes, sí, no? Companys de realització? Tenim les fotos? Tenim o no les fotos? O les ensenyo? I si no les ensenyo jo directament. Ara les busquen. Et dic, a veure, si encara marxar la Juana i no... Si no, ah, mira, veus, aquesta. Aquesta seria massa òbvia, vols dir? Aquesta és la que menys m'agrada, però bueno, suposo que és la que fa que el llibre es vengui més. La Moreneta. La Juana i la Moreneta. Dius que t'has proposat també conjurar una nació en crisi. I llavors, no sé si això et dona la possibilitat de repensar i de reescriure el concepte de catalanitat. Aviam, jo crec que això de defensar o repensar la catalanitat és una mica fer trampa. O sigui, el que hem de fer és desmuntar la catalanitat institucional orquestrada per les classes dominants d'aquest país. Això és el que hem de fer, perquè la catalanitat és múltiple i està als carrers. És a dir, aleshores, això de repensar la catalanitat, defensar una altra catalanitat, crec que és fer-nos una mica trampes al solitari. Que jo també ho he dit moltes vegades, però cada vegada vaig aprenent més i me n'adono que no. Que el que hem de fer és derribar la catalanidad de los enemigos, de classe, sobretot. I dius que també ho has fet des d'això, des d'un sentit nacional popular i radicalment femení, no? Això, la protagonista havia de ser... Sí, també pel títol. El títol té molt a veure amb el que és la feminitat. Una nació desfilant... I si una nació desfilant per una catifa vermella, que la catifa vermella no deixa de ser per mi el socialisme, perquè jo la catifa vermella la extiendo a la classe treballadora i no a los empresarios, como decía el puto viejo de Trias, que a ver también si le cae un meteorito encima. I deixa de dir parides. I si diu que arreglarà Barcelona, a mi m'agradaria preguntar si Trias, Junts o Convergència regularitzarà els lloguers, si aturarà desnonaments o n'hi haurà encara més desnonaments, i si d'alguna manera defensarà Barcelona com una ciutat pels catalans i no com una ciutat pel turisme. Això és el que jo vull saber com a membre de la nació catalana. Ja ho devia dir en algun debat. El què? Si l'únic que deia era criticar la de Colau, que també la pobra té un ganivet de premsa que ho fa fatal, perquè ja basa tota la seva campanya en la seguretat i en la seva persona. Vull dir, què diuen els polítics? Si l'únic que diuen... És que jo no entenc com un presentador de TV3 no els diu als polítics que espavilin, perquè és un pati d'escola. O sigui, jo no sé com tu no els dius als teus tertulians que no els esculls tu o te'ls imposen que espavilin i que prenguin partit. No pot ser que estigueu aquí a la televisió pública del meu país cobrant una pasta. Segurament, quan cobres tu? Cobres 3.000 euros? Segur que la Iolanda Batallé cobra més de 3.000 euros i per això defensa Trias. Segurament per això.
Em sembla vergonyós el que feu i que aquí a la tele pública que no passi res. Així tot suavecito, com si estuvieran hablando, no sé, de la compra del Mercadona. Em sembla una vergonya, la veritat. Teniu una responsabilitat política si esteu treballant a la tele pública del meu país. I tant, per això mirem de fer la feina ben feta, no? No la feu. No la feu. Aviam si ja dimiteix el director o la cúpula de vells també que està darrere de TV3 i fan alguna cosa millor si entren joves, però no la feu. O sigui, no la feu. No la feu. Bueno, estem sotmesos a un control, saps? Sáltatelo, como me lo estoy saltando yo ahora. No, vull dir que hi ha una comissió de control que mira si... Saltaros-la. Ja. No me expliquéis vuestra vida, saltaros-la. Jo me la salto, sempre. Sempre? Sí. Fins i tot avui, que era el meu gran dia. Però jo dic les ganes que té aquí de venir a explicar la bijuteria. Tu creus que m'importa a mi el meu llibre? Home, esclar. Tu m'importa parlar del meu llibre, que es diu Xina Nació desfilant per una catifa vermella, Rèquiem català, després de les eleccions d'ahir, després de l'anàlisi que feu als mitjans de comunicació, després d'acusar a les classes treballadores de votar Vox, que és responsabilitzar-los del que realment està orquestrat per les classes dominants, no només de Catalunya, sinó de tot l'Estat. Nosaltres no acusem ni... D'amagar, perquè ho amagueu, la correlació directa que hi ha entre el vot i la renta. Que com més d'esquerres, més baixa és la renta. De ningú queixar-se que la sanitat, que la salut, no hagi sigut un tema crucial en els debats polítics durant aquestes eleccions. Després d'haver patit un desmantellament de la sanitat en mans de Convergència, brutal. O sigui, no, és que no vull venir aquí a fer el payaso. O sigui, ho sento molt. Mira, us ha tocat perquè em veu canviar la data de... Devíem canviar la data perquè devia passar algun fet polític. Sí, les veritats, Déu existeix. Déu existeix i em ven aquí per cagar-me en todo. Quin dia havies de venir? No ho sé, m'és igual. No t'és igual perquè si estàs tan enfadada i tan afectada... Home, clar que estic enfadada. És millor que vinguis avui, no? Clar que estic enfadada perquè estic a la televisió de la burgesia catalana que s'amaga darrere de la socialdemocràcia, que és el càncer ara mateix de les classes treballadores que pateixen dia rere dia la ineptitud dels seus polítics i la ineptitud dels periodistes de la seva televisió pública. Què més? Res més. No, perquè clar, si tot ho fem malament, si tot està cagat i pixat, què fem? Pues venir aquí a cagar-se en tot, com hago yo. Vosaltres no podeu fer res perquè porteu corbata. Ja. No, jo porto corbata perquè estic gras, i així no se'm veu la panxa. Això porto corbata, perquè si sóc igual amb corbata que sense corbata. No tinc gaire més a dir. Doncs deixem-ho estar, no? Expliquem que qui et vulgui veure, que vagi a Vic, no? Sí, que vagi a Vic, perquè estic al casino de Vic i hi ha molta gent, la veritat. Això, i anava a dir, ens vols llegir algun poema o...? Sí. Ni això. L'estat, que pot ser l'estat d'una poeta, pot ser l'estat de la meva nació. D'una missa, un conjur. He escrit un rèquiem que no recorda, que no commemora, que no homenatja, que tampoc resa per cap ànima. L'invoca. La feminitat supera en dons i deures qualsevol altra potència. Per això la màgia. Té alguna cosa de màgica, la feminitat. Escriure, també. Escriure és conjurar. Escriure aquest rèquiem ha estat conjurar. Conjurar una nació, invocar una nació. He conjurat una nació com si hagués invocat una estrella de cine, una actriu famosa, una celebrity catalana, protagonista i antagonista del seu propi segle i tragèdia, que és la de la seva cultura, que és la del seu poble, que és la del seu país. Una nació en crisi, una nació temuda i venerada per romàntica i antiga, mai prou justa, mai prou bonica. Durant 40 dies i 40 nits, desposseïdora de la seducció, abstèmia de miralls, ni set ni fam, però ara, encara, sempre amb el desig de ser conjurada, de ser invocada, de presumir. Una i no una altra, superemmirallada, hiperemmirallada, ultraemmirallada, megaemmirallada, topeemmirallada, per contemporani al seu temps en intel·lecte i talent, una influència màgica, reial, que marca, que assenyala, que designa les idees més revolucionàries i les coses més boniques de la nova era. He escrit un rèquiem des d'un sentit nacional, popular i radicalment en femení. Per això la màgia, per això el conjur. Res de commemoracions, res d'homenatges, cap oració per cap ànima. He convocat esperits, una nació i els seus laments. Aquest ha estat el meu do i el meu deure. Aquest ha estat el meu estil, glamurós.
Per això els encants femenins, la dramatització i la magnificació, la idealització. I si una nació desfilant per una catifa vermella. El meu encant femení, ideal, magnífic i dramàtic, ha estat aquest. Segons l'etimologia, glamour és una alteració escocesa en la grafia i en la pronúncia del terme anglès grammar, amb origen grec i llatí, amb origen antic. Havia volgut dir sortilegi, havia volgut identificar els savis de l'ocultisme i de les arts màgiques. Fins a principis del segle XX, el glamour era un encantament màgic, un encanteri que ho feia tot més esplendorós, tot més resplendent. Popularment, un encant sensual, tot més magnífic ho feia, com el llenguatge o la gramàtica, com el disseny i la construcció, el coneixement dels elements, les combinacions i els accessoris de les paraules, el glamour té el poder de romantitzar, nacionalment i femeninament, l'estat d'una poeta. He escrit un rèquiem que invoca una nació que fascina, que encanta. Li he retornat el seu poder de seducció, amb un color, amb una paraula. El glamour és indisputable, el llenguatge és indisputable. Només es disputa allò bo, allò just, allò vertader. Així ha de pensar una nació, així ha de sentir una nació, així ha d'exhibir-se una nació hissada com una bandera de principis d'aquest segle. L'última tendència a l'esquerra, combinació impossible com el rosa i el vermell o d'altres encara secretes per recel. Per això la màgia, per això he conjurat contra el vell món que va morir, contra el nou món que no va aparèixer, contra els monstres que en aquest clarobscur sorgeixen en forma de poetes, líders, amants que han renunciat al sentit de la identitat i han poetitzat, liderat, estimat aquest país apòcrifament. Amén. També podríeu parlar del 40% d'abstenció que ha baixat 6 punts a aquestes eleccions, per exemple. Ja ho hem fet. També. Però amb una anàlisi real, de classe, perquè les tres treballadores no se senten interpel·lades per la política institucional burgesa d'aquest país i d'aquest estat. Et vam convidar el dia 24. Ojalà hagués vingut el dia 24. Sí, però hauries hagut de venir a la 1 de la matinada perquè vam fer programa analitzant el debat dels candidats a Barcelona. Pues mira, és Juana Dolores. Hauria sigut increïble. Exacte, és Juana Dolores, que no la vam citar el dia 24, però l'hem citada avui. I ens ha fet una repassada, com de dir, tot ho fem malament, tot ho fem cagat i pixat. Ens n'anem amb l'alegria d'haver-la tingut avui, aquest estat d'ànim. És que no hi ha un altre. Parlant del seu rèquiem, que és el de la nació. Fins demà, adéu-siau.